A continuació, 180 segons, el programa de debat de Ràdio Ciutat de Tarragona. Bona tarda i benvinguts al programa de 180 segons. Un altre cop confinats, esperem que sigui ja el darrer. En aquest cas, el pròxim programa ja ho farem en directe, en aquest cas, i en aquest cas a la seu de Ràdio Ciutat de Tarragona. I com sempre, amb el meu company estimat, Òscar. Òscar i Josa, què tal? Hola, molt bona tarda. Molt bé, Robert, estem aquí ja preparant-nos per la reobertura de tot, perquè si tot va bé el dilluns que ve ja estem en fase 3 aquí a la zona de Tarragona. I avui tenim dos temes candents, com sempre, no? Tenim un primer tema que parla de l'increment de trucades del telèfon del maltractament de les dones, per tant necessitem solventar això. I l'altre parla doncs, de l'última manifestació que s'ha vist a Tarragona ahir dimarts amb la reivindicació d'algun sector de la restauració i del turisme envers les mesures adoptades per l'Ajuntament de Tarragona. Bé, si et sembla bé, comencem per aquest darrer tema i anem avançant amb l'altre. Bé, des de fa ja un temps el sector de l'hostaleria és el que més està reclamant de forma més intensa, possiblement una valentia i sensibilitat, com deia el titular d'avui, en aquest cas respecte al govern, en aquest cas d'Esquerra Republicana i en Comú Podem, no? La veritat és que la seva situació no és fàcil, perquè notablement ja el dia a dia d'un sector bastant afeblit, la veritat és que suposo que ho augreja la situació que hem patit i que estem patint amb el tema del Covid-19. Bé, tenim aquí un cas molt palpable del que esdevé derivat de la crisi pandèmica del coronavirus aquest 2020, i és el fet de que hi ha sectors econòmics que realment patiran i de valent el que és la postpandèmia o la crisi econòmica que ens ve a sobre i que serà realment dura. Amb aquesta situació sabem que hi ha gent i agents econòmics a la ciutat de Tarragona que estan molt bipolaritzats i polititzats i que a la vegada necessiten serveis i solucions. Bé, independentment de les situacions polítiques que tingui aquesta ciutat, és veritat que hi ha uns sectors en aquest cas que són més febles perquè en aquest cas són les petites empreses i els autònoms. Són normalment els que li donen vida a les ciutats i són els que normalment en aquest cas són el motor, encara que econòmicament és molt més fort doncs, el que és la part de, en aquest cas, el turisme, en grans trets, i la petroquímica que tenim en aquesta ciutat i el camp de Tarragona en general. No? Important, torno a repetir, les administracions s'han d'implicar amb els més febles, s'han d'implicar en aquest cas a través de les seves eines. Les seves eines doncs, poden ser, en aquest cas, les millores a nivell de serveis o les de, en aquest cas, el perdó de possiblement una sèrie de tasses que aquest any possiblement serien complicades de fer front al petit comerç i amb aquells autònoms que han tingut aquesta iniciativa. Bueno, cal recordar que estem en estat d'alarma i aquest estat d'alarma ha estat imposat pel govern central, que ha reunificat totes les seves facultats per poder treballar d'una manera uniforme a tot l'estat espanyol. Això té avantatges i té inconvenients. I com que estem encara en fase 2, ens implica que no podem fer el que volem, sinó hem de fer el que ens diuen. I, per tant, aquí estem lligats de mans i peus tots, tant els ajuntaments com les administracions públiques de caire autonòmic o de país. I aquí, a més, tenim els agents econòmics, com poden ser comerciants i d'altres. Clar, les mesures que ha adoptat l'Ajuntament a dia d'avui són les que estaven marcades, el tema que ens ha vingut de Madrid. I a més ja s'estipula que hi haurà 7 carrers tancats per a ús només de terrasses, restauració i de l'àmbit, diguéssim, de bars i restaurants. Per tant, hi ha mesures aplicades, però no és prou. Bé, la realitat és la que és i al final fer la culpa, en aquest cas, de l'administració de més amunt, jo crec que és un vell recorregut en el que jo crec que la gent s'encansa. La veritat és que l'hostaleria ja fa temps, fins i tot abans del Covid-19, que tenia una polèmica amb una situació, en aquest cas, en les terrasses, notablement agreujada per la situació que han tingut ara. És veritat que el govern de la ciutat, des de la seva properia, des de que està en aquest mandat, que ara ja fa un any, ho ha intentat
combinar amb aquest apropiaria respecte a aquests comerços. Però s'han de prendre altres mesures i s'han de prendre unes mesures, torno a repetir, des d'un punt de vista molt més a llarg termini i que sobretot doni una tranquil·litat perquè els comerços no tanquin. I no tanquin i no facin fora, en aquest cas, amb aquelles persones que possiblement fa anys que les tenen, que indubtablement no tenen la capacitat que té una gran empresa ni una gran superfície per optimitzar aquests recursos. Jo estic molt d'acord, per exemple, amb el que diu el Salvador Minguella, que la restauració i el turisme són realment els que patiran més el tema del coronavirus i el post-coronavirus i que calen decisions assertives i decisions imminents i amb rapidesa. Però això també ho hem de emmarcar en una realitat. O sigui, a Tarragona, per exemple, hem estat 10 anys per acabar un mercat central i tot aquest comerç d'aquell entorn va morir per culpa d'aquest tancament de 10 anys. I ara estem en una cosa que ja s'ha ampliat a tota la ciutat. Per tant, mesures que puguin facilitar que aquesta gent treballi de la forma més adequada possible, perfecte. Però també hem de conviure amb els ciutadans. Tampoc no podem ara obrir totes les terrasses a tot arreu i que no hi hagi ús de pas. Per tant, necessitem també que hi hagi una regulació, diguéssim, a la vegada que facilitadora, també que tinguin present que hem de conviure, i hem de conviure tots i amb unes realitats que seran complexes per a alguns sectors molt concrets. Bé, ningú demana café para todos i ningú demana que lo anterior està ben fet. La realitat és que ja es porta un any governant, ningú ha demanat que s'arribi el Covid-19, ningú ha arribat que va arribar una explosió d'IQS, però el que sí que estem demanant, en aquest cas, els petits comerços i en aquest cas el sector hostaler d'una forma més dràstica, en aquest cas, que es prenguin mesures. I que es prenguin mesures en la mesura en la que pugui una administració local. Jo crec que mesures totes, les que siguin necessàries per ajudar a l'autònom, al petit comerciant i a aquella gent que necessita donar feina a la resta, partidismes i polítiques deixem-les per als que els han de fer i no ens involucrem amb això perquè penseu que Tarragona a dia d'avui té 7 associacions comercials, PIMEC, Cambra, EQT, etc. Per tant, intentem ajuntar aquest tipus de demanda i intentem que facilitin també la feina de qui ha de... i a qui ha de governar. Bé, Òscar, si et sembla bé, ara comencem amb el segon tema, en aquest cas Tarragona, en aquest cas la segona província de Catalunya, en el que més trucades ha rebut en els darrers temps al 016. Sí, per mi és una lacra i per mi és la lacra més gran que tenim al segle XXI. O sigui, no pot ser que amb la formació i l'educació que hem rebut la gent que ara mateix tenim una edat intermitja, inclús la gent més gran, no pot ser que encara estiguem parlant de que hi ha 6.273 trucades durant el mes de març, un 10,6% més d'increment al telèfon de l'Esperança per aquestes dones que es poden veure maltractades de qualsevol tipus. És una cosa que no té nom. Bé, la situació indubtablement és dramàtica. Cada cop que hi ha una víctima més, si en portem aquest any 20, la veritat és que tothom ens fiquem les mans al cap i pensem que indubtablement això no pot tornar a ocorrir. No? La veritat és que dia tras dia passen situacions d'aquestes tan sumament fora de nom, que jo crec que no tenen adjectius, pel fet de, si no sé si és un tema de machisme, un tema de feminisme, però la veritat és que el conviure de dues persones no pot arribar. Sí, tenim, no sé si és cultural o si és estructural, però tenim una societat que encara viu en aquesta dicotomia, no? De veure si això és un tema de masclisme o és un tema de feminisme. No, és un problema greu i és un problema que ens afecta a tots, perquè el que no podem tindre és persones amenaçades i vivint o malvivint per culpa de segons. I això, doncs, hi ha associacions com Frides de Tarragona, que al capdavant hi ha l'Anna Pallarès, que la conec molt i aprofito per saludar-la, i que necessitem que treguin i que es vegi i que es visualitzi aquest problema i que donem solucions a aquestes persones, perquè moltes d'elles acaben sent víctimes de maltractaments tant psicològics com físics i que, a més, comporta després el greuge de les famílies monoparentals que econòmicament han de suportar molts esforços i que es veuen desemparades i que necessitem facilitar-los la vida, no? La societat ha de començar a rebutjar
aquest tipus de situacions no, en aquest cas públicament, sinó fins i tot internament. Internament em refereixo a cercles molt més tancats, no? A cercles en el que quan hi hagi un efecte, de, en aquest cas, de machisme o d'extrema violència, encara que sigui verbal, a nivell intern hem de ser capaços de rebutjar-lo. Tothom se'ns omple la boca, tothom sortim, en aquest cas, a fer minuts de silenci, tothom anem a les manifestacions del 8M, però sí que és cert que després, amb els nuclis més petits, amb els nuclis en el que la gent del dia a dia riem aquestes gràcies, i aquestes gràcies són les que no hem de riure. Al contrari, les hem de criminalitzar i les hem de compartir. Hem de compartir un espai, hem de compartir un clima en el que el cas en el que no hi hagi un home i una dona, sinó que hi hagi dues persones. Aquelles dues persones tenen la mateixa dret a poder conviure i a poder dir i fer el que vulgui. Penseu que no és no vol dir que no és no. I penseu que no hem d'aguantar més. I ho dic especialment per aquelles dones que ho aguanten. Però és que són els nuclis familiars que es veuen més vulnerats, però és que també afecta a veïns, a familiars i amics. I això, que a vegades ens callem perquè per el que diran o perquè s'ho han d'arreglar entre ells, hem de canviar el xip i hem de també manifestar-nos com a veïns, com a amics i com a familiars d'aquestes persones que veus a vegades que no estan en una situació correcta i que pel que diran o pel que passarà, millor deixar que facin. Jo crec que hem d'actuar, hem de ser valents. Som una societat ja moderna i educada per poder destriar què és un acudit de què és un maltractament. I aquest maltractament s'ha de denunciar, sigui de la part que sigui o sigui de la manera que sigui. Hem de ser capaços de no conviure, de rebutjar, de criticar, de denunciar si és el cas, no? Les administracions tenen a les seves mans, en aquest cas, el donar eines, no? Tenen eines, en aquest cas, que donin suport a aquelles persones maltractades i suport, sobretot, a aquella situació en la que han d'escoltar. Les administracions han d'estar al costat, però també hem de ser capaços de, fins i tot, que la societat no arribem a aquestes situacions en el dia a dia. Jo crec que fins a punts com la cultura, com l'esport, com possiblement el món associatiu, ja rebutja d'una forma habitual aquest tipus de situacions. També és cert que la religió, possiblement, amb els seus extrems no ajuda, però sí que és veritat que hem de ser capaços, tots plegats, de marcar unes línies que siguin infranqueables no només per la dona, sinó també per l'home. Estem fent petites passes a nivell laboral, a nivell esportiu, a nivell cultural, perquè la dona estigui en el lloc que li pertoca. Ens fa falta una passa de gegant en l'àmbit de la família, en l'àmbit del maltractament. Cal aturar-ho ja, o sigui, cal no esperar més. Cal que, a més, aquestes persones que s'han vist maltractades tinguin tots els recursos necessaris del món públic i del món administratiu perquè puguin refer-se. I cal, a més, a la comprensió de tota la societat. Bé, crec que des de fa ja alguns programes, als 180 segons, difícilment tornarem a trobar un punt de vista, en aquest cas, en què estigui tan d'acord, en aquest cas, amb l'Òscar com amb aquest punt. La veritat és que el resum, com tu deies, no és no, i la societat hem d'agafar-lo, el no, com una bandera, i el no com una forma de viure. A partir d'aquí, estic segur que tothom conviurà molt millor.